Bé, hola, moltes gràcies per haver-nos convidat a, a parlar. Fa ja vuit anys que va començar la crisi econòmica i des de llavors hem vist com els carrers i les places dels nostres municipis s'omplien de persones indignades per tot el que estava passant. El que passa és que la gent no sortia al carrer indignada per la crisi en si mateixa. La gent sortia al carrer indignada per tot el que aquesta crisi ha posat de manifest. Una gran estafa planificada. La gent ha sortit al carrer perquè estava veient que mentre se li estaven retallant tota mena d'ajudes, de prestacions, de beques, mentre s'estaven retallant els serveis públics, a l'hora que passava tot això s'estava fent un rescat bancari, s'estaven finançant autopistes, s'estan finançant macroprojectes, macro com per exemple el Barcelona World recentment, a les nostres comarques, un projecte que no volem i que no necessitem, i la, la gent sortia al carrer per tot això. Era això el que indignava tota aquesta gent. I és més, la gent amb tota aquesta estafa s'ha donat que la crisi econòmica no ha estat el resultat d'una catàstrofe natural, imprevisible, que ningú podia controlar. La gent s'ha donat que aquesta crisi econòmica és el resultat d'un reajust necessari, imprescindible pel sistema capitalista. La gent s'ha donat que aquesta crisi econòmica és un pretext perquè persones concretes prenguessin decisions polítiques en institucions concretes. I la gent se n'ha donat a tot això. I ha dit que ja en té prou. I hem sortit al carrer. Hem sortit al carrer per protestar contra les retallades. I seguirem fent-ho. Però el que més ens ha indignat ha estat constatar que no només s'estava retallant, sinó que s'estava aprofitant tot el patiment que s'estava generant de manera innecessària, totalment de manera gratuïta, s'estava aprofitant aquest patiment per poder aplicar les reformes, tota mena de reformes econòmiques, polítiques, financeres que venien dictades per la Troika i pel Fons Monetari Internacional. I hem vist com la classe política estava claudicant davant de totes aquestes reformes. I per això ha sortit la gent al carrer. I per això s'ha indignat. I la gent s'ha indignat també quan ha constatat, quan ha constatat com les elites econòmiques s'estaven repartint els beneficis derivats dels interessos d'un deute il·legítim que han generat elles mateixes i que estem pagant tots i totes. I s'estan repartint aquests beneficis econòmics. Per això s'ha indignat la gent. La gent s'ha indignat també quan hem constatat la gent ens hem indignat quan hem constatat com els grans magnats dels països catalans d'arreu de l'estat espanyol d'arreu de la Unió Europea no han deixat de guanyar beneficis astronòmics a costa de desposseir-nos a les classes populars i a costa de deixar-nos amb l'absoluta misèria. I la gent s'ha indignat també quan ha constatat quan hem constatat que les retallades són privatitzacions encobertes i que no vegi clar que miri la sanitat catalana que miri que està fent l'excap de la patronal sanitària, el criminal Boi Ruiz. A Tarragona a casa nostra estem veient com estan desmantellant el nostre hospital públic Joan XXIII per afavorir descaradament la xarxa sanitària Santa Tecla. Una màfia, una autèntica màfia a mans de Convergència i de l'Església. Ara bé, siguem conscients que d'aquesta crisi no ens sortirem tal com vam entrar. No passarà que de cop i volta un dia tot s'acabarà i tornarem a l'estat previ al 2007. D'aquesta crisi ens en volen fer sortir amb menys drets i amb més presons, amb menys salaris i amb més hores extres, amb menys cobertura de tota mena i amb menys factures associades als serveis públics. D'aquesta crisi, en definitiva, ens en volen fer sortir, fer sortir més pobres i més esclaves. I això ho hem de tenir clar. El que passa també és que, afortunadament, tota aquesta estafa no li està sortint gratis al sistema, no li surt gratis al règim. Tota aquesta estafa el que està fent és aconseguir obrir escletxes. La lluita per la sobirania política de Catalunya i la revolta popular de la indignació ha aconseguit obrir serioses esquerdes en el règim. I per aquestes esquerdes s'estan colant somnis de futur que passen innegablement per fer fora aquests lladres de guant blanc que són els que van passar de la dictadura a la democràcia conscients que ho deixaven tot atado i bien atado. Però no és així. No ho van deixar tot atado i bien atado. I avui estem veient, estem veient, afortunadament, com el règim té la seva pròpia crisi de control absolut sobre nosaltres. Estem veient com no poden dominar-nos tant com voldrien. Estem veient com avui aquí som més que fa uns anys i estem amb una proposta política increïble i arrelada a la gent i a tot el territori. I això els hi fa por, els hi fa molta por, perquè no poden controlar-ho. Per últim, per últim, tenim davant una oportunitat. Tenim davant una oportunitat per aconseguir colar per aquestes escletxes, per aconseguir col·lapsar el règim per aquestes escletxes. Tenim l'oportunitat d'aconseguir capgirar el seu atado i bien atado a les properes eleccions municipals i situar aquest atado i bien atado en les nostres coordenades polítiques, que són les coordenades de la ruptura social, política, democràtica, econòmica, tenim la possibilitat a les properes eleccions municipals de situar aquell atado i bien atado a les coordenades de la classe treballadora, de les classes populars, a les coordenades, en definitiva, del tot ho estem fent i ho farem possible. Per les que vam ser, per les que som i per les que serem, capgirem la història.